Has vist mai una pel·lícula i t'has quedat impressionat amb el pla, els colors o la llum? Això és gràcies a una persona molt important, el director de fotografia. Vols saber què és? Endavant amb el vídeo! Què és un director de fotografia? Què fa? Principalment un director de fotografia és qui s'encarrega de la il·luminació, els colors, el tipus de pla i la càmera que es fa servir durant una producció audiovisual. Direu, què és una producció audiovisual? Bé, una producció audiovisual és qualsevol aquella cosa que compti amb àudio i vídeo. Una pel·lícula, un videoclip, un vídeo de YouTube d'alta qualitat, un anunci... Poden ser moltes coses. Us poso un exemple del treball d'un director fotogràfic. En concret, de la meva pel·lícula preferida, Pulp Fiction, l'escena final en el restaurant. En aquesta escena, els plans amplis, la llum i el color transmeten un missatge molt típic de Quentin Tarantino. Aquesta escena està dirigida per aquest director d'aquí, no intentaré pronunciar-ho. En la pel·lícula Pulp Fiction, a l'escena final del bar, amb la seva il·luminació, canvis de plans i composició, crea un ambient molt típic de les pel·lícules de Quentin Tarantino. Aquest treball és molt important perquè el que estàs veient en pantalla tingui que veure amb la història que està narrada i tingui una coherència normal, no com les coreografies de Stray Kids amb la canció I Like It. Què vull dir amb això? En aquesta escena en concreta és tan impressionant gràcies a la càrrega visual que t'aporta independentment de la història que està explicant. Quines habilitats ha de tindre un director de fotografia? Bé, el més important de tot és la llum i el color. Una escena que pot passar en un minut en una pel·lícula, al igual triguen fins i tot dies a gravar-la. Així que és molt important tindre el control de la llum per a que no es noti els canvis. Els colors també són molt importants, ja que et poden expressar moltes coses sense que ho sàpigues. La càmera també és molt important saber-la dominar. Quin tipus de càmera es fa servir, quin tipus de lent, quin tipus de filtres. Són diversos dels coneixements que ha de tindre un director de fotografia. La seva feina més important és ser capaç de veure el text en imatges i poder-les plasmar. Tenint en compte les habilitats que ha de tindre un director de fotografia, quines són les eines que ha de saber controlar millor? Òbviament, la càmera. Aunque en algunes produccions el director de fotografia no és el mateix qui grava l'escena o fa les fotografies, és important que sàpigues com funciona una càmera, quin tipus de càmera s'ha de fer servir, al igual que quin tipus de lent és el adequat per gravar aquella escena. Les llums. És molt important saber quin tipus de llum, com fer la llum, si ha de ser una il·luminació càlida, una il·luminació freda, tot canvia el significat de l'escena. En postproducció també és molt important que sàpiga dominar el color. A vegades és necessari retocar els colors i, aunque no és al 100% la seva feina, també és molt útil la seva ajuda. Aquestes són només una part de les habilitats que ha de tindre un director de fotografia, però tranquils, aquestes habilitats s'aprenen amb el temps. Us explico un parell d'idees per saber com estudiar això. A veure, la més òbvia és estudiar cinema, ja que t'ensenya tota la base de cinema a l'hora de fer un director de cinema com a tal, un director de fotografia, si estàs més enfocat cap a la fotografia. Òbviament, si t'interessa el cinema, és la millor opció. Una altra opció és, de forma particular, aprendre a com funciona, fent videoclips o curtmetratges amb amics o coneguts que estiguin interessants amb el món. L'opció que jo he triat, la tercera que us explicaré, és molt més àmplia i és fer belles arts. Aquí pots aprendre moltes més coses i després especialitzar-se en fotografia, direcció d'art, direcció de fotografia. En conclusió, ser director de fotografia és molt més que saber fer una càmera. És donar vida a les imatges a través del color, les imatges i explicar una història. És algo molt més que fer un clic en una càmera i donar-li endavant un vídeo. És conèixer un món molt diferent, és conèixer gent, és veure moltes coses, ja que un director de fotografia també pot arribar a viatjar per conèixer nous paisatges. És controlar la llum, és controlar els colors. Tu pots agafar una càmera i
Això és una cosa que em van explicar de petit, em va fer molta gràcia perquè no entenia res. Una persona em va dir, jo és que veig de quins colors estan fets els colors. I dius, què? Un color és blau perquè és blau i punto. No hi ha un blau A, un blau B. Doncs ara avui en dia ho entenc. Tu pots veure un color blau, però dir, és que aquest color blau té vermell dins d'això, i aquí veus la llum, veus la contaminació de colors que té la llum que contamina altres colors. Un blanc mai serà blanc, pot ser un blanc com rosa, pot ser un blanc vermell, pot ser un blanc blau. És difícil d'explicar si no ho veus, però una vegada que ho entens dius, és que ara ho entenc tot. Tot això és el que la càmera registra i algú ha de saber com funciona perquè la càmera pugui funcionar-hi i a la vegada en postproducció també has de saber com funciona per poder editar la imatge i que es vegi bé, no quedi amb tons grocs quan tu vols tons verds. Això és el que ha de fer una direcció de fotografia. Segons l'hora del dia, és veritat que canvia la llum, canvia la il·luminació, per això també és molt important el director de fotografia, que al llarg del dia es va gravant la mateixa escena, es pot gravar al llarg del dia com he dit abans, i llavors la llum del dia canvia, pot haver núvols, pot canviar el temps, i és molt important tindre un bon control de la il·luminació perquè això no passi i no es noti en el vídeo. Un exemple és en els videoclips de Stray Kids, tots els missatges que la il·luminació i el color et donen. És impressionant, tenen un món sencer que t'està explicant el videoclip independentment de la música. Les teories són enormes, un dia us faré totes les teories juntant els videoclips. Els missatges que hi ha en el text, en els subjectes, tot això? Tots són missatges que tens a les parets de tots els videoclips tenen missatges secrets, numerologia important per al grup. És un món impressionant i tot això és gràcies al director de fotografia. Al igual que en Pulp Fiction, com us he explicat, totes les pel·lícules tenen missatges secrets que t'has de fixar-hi. No miris arriba, passa el mateix, estan parlant del meteorit que va destruir els dinosaures i apareix un dinosaure darrere de l'escena. Totes aquestes coses que dius és casualitat, no és casualitat, són idees creatives del director de fotografia. També és molt important el dinamisme que produeix una imatge. L'hora de fer triangles compositius, diagonals, tot això expressa sentiments que no es poden explicar en paraules. La direcció fotogràfica és explicar amb imatges tot allò que en paraules no s'explica igual. La sensació de vèrtigo que et poden causar algunes escenes de por. Les escenes de suspenses també tenen molt que veure, a part amb la música, amb el pla, com a poc se'n va movent més a poc. Els moments en els que no hi ha soroll, que és només la imatge movent-se. Això crea molt de suspens. La direcció de fotografia que jo us he explicat és en cinema, però també explica a publicitat, a revistes, a fotografia de moda, a tot. Un director de fotografia és el més important per a transmetre molt més enllà d'una simple imatge. Es transmets un sentiment amb algo visual, amb colors, amb llum. És impressionant el treball que té una sola persona en un treball d'aquest nivell. Tot això és molt del que transmet un director de fotografia. Si us ha agradat aquest camí, digueu-m'ho, buscaré més informació, us explicaré més de com arribaré aquí. Acompanyeu-me en aquest llarg camí de transformar-se en un director de fotografia. Ens veiem molt d'hora amb nous anàlisis de direcció de fotografia.